nins, us explicaré una activitat molt xula que segur que més d'un l'ha fet alguna vegada. I si no, doncs serà la primera vegada. Mireu, heu d'agafar llenties, mongetes, cigrons, el que vulgueu, i llavors ho plantarem, ficarem cotó i sortirà una planteta superxula. Què us sembla? Us agrada la idea? Doncs vinga, anem! Mireu, jo, per fer-ho d'una manera diferent, he pensat d'agafar un ou buit, vale? I agafarem cotó i ho ficarem dintre de l'ou. Llavors, he agafat una xeringa i l'omplim d'aigua. Reguem. Ha de quedar el cotó una miqueta mullat, però tampoc ha de quedar molt xop, d'acord? Mireu, ja està mullat. I ara ficarem. En el meu cas, jo tinc mongetes per casa, doncs li ficaré mongetes, però podeu ficar el que vulgueu, d'acord? Mireu, anem a ficar-les. Podem ficar les que vulgueu. 2, 3, 4... Jo ficaré 5. I ara ficarem una miqueta més de cotó per sobre. Així, ha de quedar les mongetes totes tapadetes. Agafarem un altre cop la xeringa i ho mullarem tot una miqueta. Així. Ens ho xafem. I ja està, ja ho tindríem. Llavors, com a l'ou té la base rodona i pot caure, doncs el que farem és agafem un tap d'una ampolla i ho fiquem de base. Llavors, mireu què he fet. Li he fet una cara i quan surti la planteta, doncs aquest cap tindrà cabell. Us agrada? Mireu, veieu? D'aquí uns dies segur que surt, però l'hem de cuidar molt bé. L'hem d'anar regant cada dia una miqueta. Toquem el cotó i quan estigui una miqueta sec, doncs agafem la xeringa amb una miqueta d'aigua i li fiquem. D'acord? Li ha de donar una miqueta de sol, però tampoc no li ha de donar el sol directe. Llavors jo us recomano que ho entreu dintre de la vostra casa i ho fiqueu al costat d'una finestra, per exemple. I també hi ha una altra forma molt xula de fer-ho, que és... Mireu. Amb unes bosses de congelar, podeu agafar les bosses que vulgueu, però que siguin transparents, perquè així podeu veure l'evolució de com creix la vostra planta. Doncs feu la mateixa tècnica. Fiqueu cotó, ho mulleu una miqueta, fiqueu les llenties amb mongetes, el que vosaltres vulgueu, i torneu a ficar cotó i ho torneu a mullar tot. I ja està. Jo he ficat aquí el meu nom i aquí està el nom de la meva parella. Cada membre de la família pot fer la seva bossa i llavors podeu anar mirant aviam quina és la planta que creix més ràpid. Espero que us hagi agradat molt. Adeu!